era un fotògraf del poble. És un fotògraf dins de lo que és la fotografia obrera. Vaig conèixer-lo a través de les imatges que va fer de l'Institut Obert de València, que són aquestes imatges que estan així, un projecte en coeducació, un projecte pioner en el món i, a més, on també els protagonistes eren els mateixos obrers. D'ahir es comença també en el govern de la Segona República a València, que sabeu que va estar des de novembre del 36 a la tardor del 37, ell se suma a tots aquells projectes de la República. Estic parlant de moltíssima imatge que n'hi ha de les colònies escolars, la infància evacuada. La tria també d'aquesta exposició és traure la llum de la República. Per això el color, hem decidit que el color tenia que estar present. No són fotografies d'horrores, són fotografies de lo positiu que era la República, de projectes que encara no estan igualats ni s'acosten en res, perquè mira que n'hi ha guerres i n'hi ha criatures que n'hi ha que salvaguardar, com ho va fer la República i no se fa. Es veu una infància lliure, una infància que anava a ser el futur de la República. Aquestes imatges tan amables, tan de somriures, tan d'una infància feliç. I totes les fotografies que estan així són a València i per això de tant en tant hem posat el seu setxell, el logo, per així dir, que és en la plaça de Nules. Perquè hem titulat Walter Reuter torna a València, però si anem a Barcelona en altres fotografies podem dir el mateix. Walter Reuter torna a Barcelona, Walter Reuter a Màlaga, en Madrid, perquè la seva producció, com hem dit abans, és molt ampla.